Hola, em dic Pep Ferrés i sóc el director de l'espectacle Quanta Guerra. Quanta Guerra és l'última novel·la que va escriure Mercè Rodoreda, pocs anys abans de morir. A l'hora de fer l'adaptació, la Rodoreda és com si t'agafés de la mà i et anés passejant per les seves imatges, per tots els universos que ella crea i per tots aquests paisatges que tan bé descriu. Hi ha molts motius per venir a veure Quanta Guerra al Teatre Tantarantana, però un dels principals és que o sou joves o bé ho heu sigut i que, per tant, totes les emocions que explica l'Adrià Guinart, el protagonista de l'espectacle, segur que us arriben d'una manera molt directa, perquè us sentireu identificats en moltes coses de les que explica, de les que li passen. Hi ha altres motius. Hi ha una música molt potent, tocada en directe, que és com el palpitar de l'espectacle. Una hora de desconnectar del que hi ha aquí fora i entrar dins d'aquest univers tan potent de l'Adrià Guinart.